Tots els joves menors de 18 anys empadronats al municipi abans del 16 de maig del 2010 i nascuts a partir del 1992 poden accedir a les beques per a l'ensenyament de l'Escola Municipal de Música que ha posat en marxa un any més l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Aquests ajuts tenen l'objectiu d'ajudar les famílies que es trobin en situacions econòmiques desafavorides perquè els seus fills rebin ensenyament musical de forma gratuïta a aquest centre docent durant el curs 2011-2012. En tots els casos, però, les famílies que es vulguin acollir a aquests ajuts han d'acreditar no haver tingut en el darrer exercici fiscal liquidat una renda familiar superior als llindars màxims que s'estableixen a les bases. El patronat de l'Escola Municipal de Música podrà baremar i ordenar les sol·licituds en funció dels criteris següents. Risc d'exclusió social, capacitat econòmica, que es tracti d'infants en acolliment, que el pare, la mare, el tutor o els germans tinguin una discapacitat reconeguda, que es tracti d'una família nombrosa o monoparental. Durant el curs 2011-2012 subvencionaran un màxim de 3 alumnes. Els interessats en aquestes beques tenen un termini per presentar les seves sol·licituds juntament amb la documentació requerida fins el 23 de juny a les oficines municipals d'Atenció Ciutadana. Recordem que el període de matrícula de l'Escola de Música és obert des del passat 16 de maig i finalitzarà el 10 de juny.